Catalunya al dia. Ara són 3:15 del matí. Avui neix a Solsona una escola de teatre adreçada als més petits. L'objectiu no és només formar-los com a actors, sinó que el que aprenguin els serveixi per la vida diària i per relacionar-se amb els altres en tots els àmbits. És un reportatge de Noemi Vilaseca. Avui arrenca a Solsona una iniciativa formativa i artística fins ara inèdita a la comarca. És el Tetrau Escola de Teatre, adreçat a la població infantil. És el darrer projecte del grup amateur La Satània Teatre, una de les entitats més dinàmiques de la ciutat. Francesc Boix n'és el president. Havíem fet alguna cosa de teatre infantil, és a dir, teatre orientat a la canalla, per fer-los venir a aquest coquet i aquestes ganes de fer teatre, però el que volíem era poder-los agafar des de molt jovenets, inculcar-los ja la tècnica, inculcar-los les ganes, de manera que aquells que vulguin continuar puguin incorporar-se ja sigui als Pastorets o ja sigui amb d'altres obres que anem fent al grup. Però l'esperit del Tetrau Escola de Teatre va més enllà en la formació dels alumnes. Maria Arissa és la responsable del projecte. Que ells puguin arribar a tenir recursos de cara al seu dia a dia. Per exemple, a l'escola hi ha nens que els costa molt de fer una presentació davant de tots els altres i pedagògicament ho poden utilitzar. Puguin saber què poden fer treballant en equip, que és molt important, i intentar potenciar la confiança en els altres, participar i fer cohesió de grup. En el grup dels més petits hi ha Pau Sobirà, té 7 anys i s'hi ha volgut inscriure per iniciativa pròpia. Perquè m'agradava molt el teatre. Fer obres i fer així el patufet, que vaig fer de gat, i la clau màgica. Fa molts anys que faig de follet, menys l'any passat. L'obra de Nadal, així també amb l'escola. L'Escola de Teatre de Solsona puja el taló en un dels moments més dolços per als escenaris solsonins i coincidint amb el 30è aniversari de la Satània Teatre.